Els recents canvis posats en marxa pel que fa al trànsit de Benicarló estan generant molts problemes i inseguretat a la localitat. Així ho han afirmat almenys des del Partit Socialista del municipi. Segons la regidora socialista Maria Ángeles Romero, aquestes modificacions s'estan fent sense tindre en compte cap criteri tècnic, sinó atenent només al criteri personal del regidor encarregat de l'àrea, Ramon Soriano. No se sigue ningún criterio técnico ni avalado por ningún informe. Y estos cambios están dando lugar a una mala planificación, no, es que no hay ninguna planificación. Entonces pensamos que el señor concejal lo que debería de hacer es una buena planificación del tráfico y a partir de ahí pues empezar a operar y a cambiar y a señalizar. Però a més, des de les files socialistes també han denunciat un elevat nombre de baixes en el cos de la policia local, a més d'una desmotivació per part dels agents. En aquest sentit, per al portaveu del Partit Socialista a Benicarló, Enric Escudé, la causa està clara. Creiem que tota esta situació s'està provocant bàsicament, aquesta situació de desorganització i desmotivació s'està provocant perquè no hi ha separació entre criteris polítics i criteris tècnics. En aquest moment, el regidor, i per tant en la connivència del senyor alcalde, està confundint criteris polítics en criteris tècnics en el funcionament de la policia. D'altra banda, el Partit Socialista de Benicarló ha afirmat que la Generalitat Valenciana està realitzant una sèrie d'obres al port sense llicència. Entenc que si les administracions són les primeres que incompleixen la normativa, malament podran anar als ciutadans a dir-los que estan fent construccions sense llicència, sense permisos o sense alguns dels aspectes legals. Segons Enric Escudé, el govern valencià hauria d'haver redactat i aprovat un pla especial d'usos del port que no ha vist la llum.